Quan vulguis. Vale. Bona tarda, Teresa. Hola. Gràcies per l'entrevista. A vosaltres. Què feies abans d'entrar al monestir? Jo era metgessa, que encara no soc, però treballava com a metgessa. De fet, estava fent l'especialitat de medicina interna als Estats Units, que seria com el MIR d'aquí. I després vaig fer la carrera de teologia també als Estats Units. I quan vas entrar, què va canviar? Tot. Tot et va canviar? Tot va canviar perquè és obvi que no és només el que fas, sinó sobretot des d'on ho fas a la vida, no? Llavors tu pots fer moltes coses, però amb un sentit d'identitat que continua, que és doncs, que tu ets una dona jove, que doncs, no saps a la vida potser què faràs a nivell personal, si una família, però al principi estàs oberta, jo ho estava, no? A tenir una família, i això havia sigut una constant fins que, clar, arriba aquesta experiència d'entrar en un monestir, llavors canvia l'horitzó completament, perquè penses, el meu horitzó no és formar una família, és que hi ha una experiència al darrere, i l'experiència el que més se li assembla és l'enamorament. És com si tu em dius amb una persona que no s'ha enamorat mai, intentes explicar què és i es quedarà de quadros, i et dirà, és que no ho entenc, o sigui, tu fas la teva vida, tens les teves coses i de sobte... I de cop t'enamores. I de sobte, clar, ara parlo d'un enamorament normal, com tu pots haver viscut, sí. O si ens escolten, no ens veuen, poden haver viscut. I faig aquest esforç d'imaginar, dir, quan tu encara no t'has enamorat mai, si tu t'ho explica algú, jo crec que seria molt difícil d'intentar entendre què passa amb una persona que pot ser que ho deixi tot, pot ser que es posi no, tota la família en contra, sí. Pot ser que perdi una feina bona, pot ser que fins i tot a la història, que ets típic de Romeu i Julieta, dues famílies enfrontades des de feia segles, o els blancs i negres, no, en una societat esclavista, sí. Un negre que et diuen que és menys que una persona i tu t'enamores. Ella es trenca, no, i es t'hi jugues la vida, etc. Bé, doncs, només des d'aquesta mirada a la subjectivitat i la força que aquesta subjectivitat té, es pot entendre què passa quan tu no decideixes entrar en un monestir. Mirar cap a tu mateix. No quan decideixes entrar en un monestir, sinó quan tu sents una cosa que li dius, Déu m'està cridant. Clar, què és això? Doncs això és una cosa interior. I pot ser que t'equivoquis quan sents això, o clar, clar que pot ser. Però la subjectivitat precisament és atraient. Per què? Perquè té la mesura de si mateixa. Perquè tu dius, és que jo ho visc així i és així.